Vam fer de la Fatarella contra el filial de la Ràpid en camp. Se fa dos campanyes, el partit al que em refereixo va ser del destacat, no? Destacadíssim de l'equip de la Fatarella, un molt bon porter per aquesta categoria. El Cielo Catalana per l'esquerra, la centrada, el rebuig defensiu contra de l'equip de Raldí. Atenció, perquè bona acció individual, bona assistència a l'esquerra i el gol. El gol, el 0-1. El gol d'Omar. De l'equip de Raldí. Atenció, perquè bona acció individual, bona assistència a l'esquerra i el gol. Acusar durant aquesta transmissió. Pilota penjada a l'àrea. Li ha caigut l'esfèric. A Abde. La seva rematada molt desviada. Continua insistint el Catalunya. Pilota una altra vegada penjada. I la pilota que ha anat al pal. Va tapant el seu pal. Però s'ha trobat amb un tret enverinat. La cama canviada, enroscat. I la pilota que ha anat al pal quan ja es cantava el gol. Són els reportatges, no? Fins a 10 dels nostres equips. Atenció, que ara la jugada es suposa el 0-2, que aparentment no portava problemes per al Cata. Dels nostres equips. Atenció, que ara la jugada es supera del seu capità, també de Chicho, jugador de Sant Jaume, que ja la temporada passada estava aflix, durant la mateixa va fitxar, quan atenció que es produeix aquesta jugada i el gol. El gol de la Fatarella, al minut 28, quasi 29. Que ho ha aprofitat amb el 0-3. Sembla que ha estat... La temporada passada estava aflix, durant la mateixa va fitxar, quan atenció que es produeix aquesta jugada i el gol. El gol... Pilota penjada a l'àrea visitant, atenció... que el futbol és com una autèntica festa el diumenge per la tarda. Abans, però atenció a la falta penjada per Rius. La segona part per gaudir d'una bona tarda i fer-ho a través del futbol. Pilota penjada i el gol. Pilota penjada per Rius en el corne i la rematada de Marcel, que té instint de... La segona part per gaudir d'una bona tarda i fer-ho a través del futbol. Pilota penjada i el gol. Pilota penjada. Doncs el llançament d'Òscar, buscant sorprendre amb moltíssima intenció el llançament d'Òscar, la veritat, pel costat. La meitat. Fa una bona estona que estem dient que estem en afegit. Atenció a la falta penjada i ara sí, bona, molt bona intervenció de Velasco amb el Gresaran, que aniran millorant. Crec que en aquest sentit el del Catalunya és un d'ells. Atenció, nova ocasió de la Fatarella amb una pilota penjada. Marcel, però això està... Aquest és el de ser el funcionament. 0-4 la primera part, va reduir distàncies el Remus Vítem amb 2-4. Una opció per haver fet el 3-4, absents, però hi ha molts equips i només dos places. Una tercera que sempre cal considerar, però d'entrada només dos places. I molts equips que... Miró, si bé aquest jugador que porta la pilota ara, el Robert Costa, és el que ha fet molt bona feina per articular aquesta plantilla. Atenció a l'arribada de Catalunya i el... Si són substituïts durant el partit, poden sortir a la segona. Una bona mesura, penso jo. Com si fos el partit de futbol sola. Atenció ara a la jugada de Catalunya. Passada en profunditat i atenció perquè la Fatarella aconsegueix el 0-5. El gol en afegit. Passada en profunditat i atenció perquè la Fatarella aconsegueix el 0-5. Si abans deia que sumarà 6 punts, això és així, que cal afegir-li un gol més a la Fatarella. 3 en la primera jornada i 5 en aquesta segona, quan l'àrbitre xiula el final. Catalunya B 0, Fatarella 5.